del centre de Lluís Vives d'Ontinyent. El llibre que m'ha llegit es diu Viatge al país dels cocolits. El que ha fet els dibuixos es diu Felip Baldó i el que ha escrit es diu Josep Antoni Fluixà. L'editorial és bromera, només resulta difícil el llibre de llegir perquè hi havia algunes paraules que no entenia. La història va que el professor inventa trastos s'encontra Paulina i se'n va al país dels cocolits. I allí s'encontra un mag amb un drac, el drac de 7 caps de serp i hi ha un mag i el gran duc. Recomanaria este llibre perquè se sàpien l'aventura que han fet.